idees bones, idees, com deia el director general d'Alston, conceptes que segurament no seran directament aplicats però que donaran moltes bones idees o conceptes per desenvolupar en els propers mesos. Hola, sóc Gerard Lorente, vaig estudiar disseny de transports a l'IE de Barcelona i m'agradaria presentar-los al projecte que vaig fer conjuntament amb Marcel Moritz, que es diu BIT. El concepte principal de BIT és la comunicació amb l'usuari. El que interessava molt i vam descobrir en les primeres fases d'investigació és que els usuaris el que realment requerien era informació. I ens interessava d'alguna manera poder fer que el tren fos més que un tren, que donés aquesta adaptabilitat a qualsevol situació comunicativa. L'opció d'haver utilitzat tot un sistema de software ens permet personalitzar el tren amb diferents imatges corporatives o diferents il·luminacions. A l'interior vam buscar molt que s'adaptés a tots i cadascun dels passatgers. És molt difícil, però vam trobar solucions com, per exemple, zones de treball. Tothom té el seu portàtil, tothom necessita endollar el seu ordinador o el seu telèfon mòbil i vam dissenyar zones de treball. El lateral és molt interessant perquè ens permet comunicar accions del tren immediates com poden ser la sortida o obertura de portes, tancament, qualsevol acció que normalment és més complicada de transmetre a l'usuari. Okay, for me, it's never a question of what's right and wrong with design. Design is always about lots of different values. And in this case, we've got two examples of solving what is essentially the same problem, but in very different ways, because each group has analyzed the problem and discovered their own things that they wanted to challenge. In one case, they've gone for the maximum of simplicity. Simplicity in its own beauty as the strongest point of the design. On the other hand, we have another solution in which they've found different problems and they've answered those in a different way with the same kind of success. They've looked for different ways of breaking up what was essentially the big element of a very complex piece of transport. The element of the deconstruction is based on a few very, very clever elements they've analyzed. Trains are very big elements, big objects. And their construction is not very precise. So we have big problems with tolerances, which we end up fighting in trying to make them look good. They've taken that as one of the key elements and decided that that very element can be a design element. And they can break it up and turn what is our problem into an element of design and into its strongest point. The cultural side is the beauty of it because it has its roots in what Gaudi was doing, in a lot of the elements of design that's been architecture in Barcelona for years and years. So it has the cultural element and it has a practical element that all knit together to make one very, very convincing solution. Estudiar l'IED ha significat realment, personalment, un gran avantatge respecte a estudiar a altres llocs perquè realment el que hi ha és una gran sinergia amb les empreses i amb diferents professionals que estan formant part de l'equip de docència. He treballat principalment en la PCI, a la parada d'informació solar que vam desenvolupar amb Capmart. Després vaig tenir l'oportunitat de treballar amb Alstom i Ferrocarrils de la Generalitat en els trens que estem usant avui. També he tingut l'oportunitat de treballar amb Ferrari, que va ser una gran experiència, i vam poder dissenyar, com a motiu de la nostra tesi, vam poder dissenyar un dels Ferraris que van arribar finalistes al World Design Contest de Ferrari.